Hola, benvinguts i benvingudes a Jocs Popul, l'espai de jocs de VilaWeb. Coneixeu el Tetris? Heu jugat al Tetris alguna vegada? El gran joc, un dels primers videojocs que va inventar aquell enginyer de Moscou, Alexei Pasinov, fa l'any 85, fa més de 25 anys, i que després està tot arreu. Doncs ara, els més petits de casa, a partir de 5 anys, podran jugar al Tetris Blocks. I a vosaltres també us agradarà. Anem-lo a veure. Amb una capsa de Tetris Blocks i tenim, anem-ho a veure, l'haurem d'anar obrint, perquè aquí tenim les peces de Tetris. Peces de Tetris, endavant. Què més tenim? Aquí tenim més peces de Tetris. Cau, fes el favor de caure. Les peces de Tetris, la seva feina és caure sempre. I aquí tenim la màquina del Tetris Blocks. És tan senzill com fer un Tetris. Et poses davant totes les peces. A partir de 5 anys ja hi poden jugar. Et poses davant la màquina del Tetris Blocks i ja pots començar a jugar. Què has de fer? Has de fer que no et peti construir aquest Tetris. Tens a la màquina tens un botó que el pots posar a difícil o fàcil, posem-ho fàcil de moment. Aquí hi ha una barra que apretes i pots començar a jugar. I què has de fer? Has de prémer el botó vermell i buscar una fitxa vermella, tornar a prémer, una fitxa de color lila, tornar a prémer, una fitxa de color groc, tornar a prémer, una fitxa de color vermell, tornar a prémer, una fitxa aquesta, tornar a prémer, una groga aquí, tornar a prémer, una verda aquí, tornar a prémer la carbassa, la lila la poso aquí, la vermell m'ha caigut, tornar a prémer la lila la poso aquí, i torno la carbassa, i torno la vermella, i torno la verda, i torno... Ara, si em passa el temps, m'he quedat sense partida. Es tracta, és així de senzill, es tracta de, en el temps que tens, que cada vegada que poses una fitxa nova pots tornar a prémer el botó, has de trobar la fitxa, posar-la a lloc, que és molt fàcil. Molt bé, juga amb el botó, el poses cap a l'altre costat i tindràs menys segons. Que ho trobes fàcil? Fes un Tetris de veritat, no deixis cap forat buit. El Tetris Blocks, a partir de 5 anys, 10 minuts, poden jugar els que vulgueu, juga un, juga l'altre, juga l'altre, i els grans ja veureu, que no sabreu guanyar els petits de cap de les maneres. El Tetris Blocks se'n va cap al Facebook de VilaWeb, on esperem que ens expliqueu les vostres històries amb el Tetris, perquè aquest Tetris Blocks serà per un de vosaltres. Jugueu cada dia una mica, es viu més i es viu millor.